Després de la dura derrota de dissabte passat al Palau, el CAC 7 Balomano Granollers de José Luis Villanueva ha posat rumb aquest migdia cap a Elx per enfrontar-se a l'Elx Mustang en la 8a jornada de la Divisió d'Honor Femenina. Un enfrontament complicat davant un rival que arriba a la cita després d'aconseguir una sorprenent victòria amb el fins aleshores líder, el Vera Vera. Les granollerines volen oblidar la derrota amb les valencianes i centrar-se en un rival que les tornarà a posar a prova. Afrontem aquest partit amb moltes ganes, sabent que, doncs, que és difícil, que serà un partit difícil, perquè a més elles acaben d'arribar d'una victòria molt important contra el Vera Vera, i a tots els equips això, doncs, els hi motiva. Tot i així, nosaltres, doncs, hem estat preparant aquesta setmana amb intensitat al màxim possible aquest partit, tot i que algunes lesions i algunes molèsties d'algunes companyes meves no ens han acompanyat, però no passa res. Crec que sortirem a donar-ho tot i més. L'Elx es troba en aquests moments en la 8a posició de la taula després de 3 victòries i 4 derrotes, a només 2 punts de les de Villanueva. Un equip que compta les seves files amb una ex-granollerina que és tot una referència de la categoria femenina del club de Granollers, Anna Pi. L'equip ha treballat dur aquesta setmana per corregir els errors del partit amb el Canyamelar i disputar-li els 2 punts a l'Elx. Nosaltres anem a jugar de tu a tu a l'Elche, un equip que ve de guanyar a casa del líder, de Vera Vera, amb un partit excepcional que ho va fer, a més sense la jugadora croata, sense Marija, i ho va fer amb molt bona disposició. Per tant, evidentment, estaran molt, molt fortes de moral i ben segur que voldran reforçar amb una altra victòria a casa, no? Però en qualsevol cas nosaltres anem amb el nostre treball, amb la nostra dinàmica, intentem recuperar tot un seguit de qüestions que ens semblen favorables dintre de l'equip. Intentaré estar molt aliè a lo que l'Elx pugui venir o com pugui estar. Intentarem fixar-se molt en el propi equip. Mentre l'equip treballava a pista, amb l'ajuda del vídeo, les lesionades treballaven a part per continuar donant passos endavant en la seva recuperació. Raquel Ferrés al gimnàs, on intenta reforçar el genoll per evitar entrar a quiròfan. Cas a part és el de Hatu Javi, que aquesta setmana ha sabut que haurà d'estar aturada encara un altre mes, ja que s'ha confirmat un trencament del lligament del turmell. Millors notícies per Joana Capdevila, que aquest cap de setmana disputarà els seus primers minuts amb el segon equip.